Des de l'equip de coordinació volem presentar-vos breument el disseny del nostre postgrau Assistència Integral al Malalt Crític en Patologia Cardiovascular i o Respiratòria. Volem fer èmfasi en que és un curs semipresencial, on la part virtualitzada es complementa amb 40 hores d'uns tallers duts a terme en una àrea de simulació que consta d'un box amb el material, la tecnologia específica per l'atenció del pacient crític. S'utilitzen tècniques de simulació clínica, entrenant en un ambient el més semblant al real, i són sessions on s'utilitzen les tècniques debriefing. Respecte a l'equip docent, dir-vos que està format per docents qualificats acadèmicament i que estan en actiu tant en l'àmbit hospitalari com prehospitalari. I els que imparteixen el suport vital immediat estan acreditats pel Consell Català de Ressuscitació. Realitzareu 120 hores de pràctiques en UCI i 48 hores en el SEM. Esperem que la nostra oferta formativa us sigui atraient i que us animeu a cursar el proper curs amb nosaltres.